Soc Vicente López, president executiu d'Insound, que és l'empresa que està portant al mercat global la tecnologia de so immersiu que està esperant l'espectador de l'audiovisual avui en dia, sobretot del cine. Insound és el que està és portant al mercat el resultat de tota la recerca que s'ha fet en els últims anys per entendre una mica la necessitat que té la indústria de l'audiovisual, la indústria del cine, una vegada que canvia l'escenari del so analògic al so digital. Avui en dia no és només un canvi de format, sinó que el so digital permet fer moltes més coses que abans no era possible quan estaves limitat a gravar el so en la mateixa cel·luloide. No? El so digital, entre les coses que permet, és donar una sensació molt més immersiva, afegint més qualitat en el so i que vol dir també més altaveus. S'ha dissenyat perquè aquesta immersió sonora es pugui aconseguir en un nombre d'altaveus que depèn de les necessitats de cada sala de cine o de cada lloc on s'escolta el producte audiovisual. En les sales de cine estem proposant als nostres clients una configuració d'altaveus que essencialment són entre 15 i 23 altaveus que per a sales de treball normales el va dient. I molts directors emblemàtics de Hollywood han apostat molt pel cine 3D, que és el cine estereoscòpic aquest, en què les coses surten una mica de la pantalla i tenen la sensació d'estar més dins de l'acció, no?, que està passant. Això és un fenomen bastant intel·lectual i passa només en una distància petita de lo que és la pantalla. I això és el 3D visual. El 3D en so és diferent. No és que surten les coses de la pantalla, el so de la pantalla que també sortirà, i el so 3D ajudarà a aquest efecte d'immersió que té la imatge perquè acompanyarà els objectes visuals quan surten de la pantalla, però el 3D en el so és el 3D en la dimensió d'altura. El passar d'un plano al dalt i a baix en so implica l'escenari real, perquè el so en la realitat t'arriba a tot arreu. Quan el cine ha determinat que s'ha passat del cine sonor, s'ha passat a tot arreu, quan s'ha passat del blanc i negre al color, s'ha passat a tot arreu, o sigui que el cine és el que marca l'estàndard de qualitat. L'espectador, quan va al cinema i escolta el so d'Insound, pues, té sensacions noves. A part de les reverberacions que parlaven abans, de que el so ve tot arreu, passen coses que fins ara no eren possibles, de so que es mou lentament per tota la sala, inclou el sostre. Pots escoltar, pots estar enmig d'una tormenta tropical. Són sensacions noves, pots fer transicions, pots veure com un ocell va volant per la sala. Això dona lloc a un nou llenguatge cinematogràfic perquè els directors han de fer servir per contar la història un nou fet, que és que poden contar coses sense posar la imatge, perquè la verosimilitud del so és tan gran que pots contar les coses només en el so. No? Pot demostrar que una recerca de qualitat, recerca industrial, estudiar molt bé què necessita la indústria i desenvolupant aquesta tecnologia en aquest objectiu, dona lloc a una possibilitat de productes que després es poden portar al mercat global. En Catalunya es fa l'RMSD que poden pagar les empreses que van al mercat global, perquè les empreses que van al mercat local no poden pagar les inversions que suposa fer una recerca de qualitat que va a millorar l'estat de l'art a nivell global.